Aquesta setmana, a Segle XX, els proposem un documental coproduït per Televisió de Catalunya que, sobre la base d'interessants testimonis i amb el suport d'estudiosos del tema, ens parla dels maquis antifranquistes. En concret, de l'activitat de l'Agrupació Guerrillera de Levante i Aragón des del 1944 fins a principis dels anys 50. L'origen del fenomen guerriller contra el franquisme es troba en el mateix final de la Guerra Civil, quan combatents republicans que no han marxat a l'exili ni caigut presoners, evadits de camps de treball o de batallons de càstig, es refugien a les muntanyes per evitar la repressió. De tota manera, seran exiliats del 1939, endurits en la resistència antinazi a França, els que, des de la tardor del 1944, donen a la guerrilla dimensions de fenomen político-militar i li posen el nom amb el qual ha passat a la història, maquis. El punt de partida va ser l'octubre de 1944, l'intent de 3.500 guerrillers comunistes d'alliberar la Vall d'Aran, amb l'esperança que allò forcés una intervenció internacional contra Franco. El fracàs d'aquell cop portà el Partit Comunista a promoure la infiltració gradual de combatents i la creació de diversos focus de guerrilla per tot Espanya, focus que havien de ser el llevat d'una insurrecció general contra la dictadura. És en aquest context que sorgí l'Agrupació Guerrillera de Levante i Aragón. El seu àmbit territorial eren les províncies de Tarragona, Castelló, Terol, Conca i el nord de la de València, zona de vella tradició insurreccional, dins la qual l'agrupació mobilitzà en total uns 600 guerrillers, amb una xarxa de suport civil almenys 10 vegades més nombrosa. La màxima activitat d'aquests maquis es produïa als anys 1945 i 1946, mentre el franquisme es trobava més aïllat. Però des de mitjan 1947, la repressió de la Guàrdia Civil guanyà en intensitat i eficàcia sota el comandament del general Manuel Pizarro Zenjor, pare de l'empresari i polític del mateix nom. Les tàctiques de contrainsurgència i els mètodes de guerra bruta van anar afablint l'operativitat de les guerrilles, mentre que les perspectives d'un aixecament popular antifranquista esdevenien del tot il·lusòries. En conseqüència, el Partit Comunista resolgué potenciar la via política sobre la militar i el 1951-52 ordenà l'evacuació cap a França de les poques desenes de maquis que havien escapat de la mort o de la presó. Tractats pel franquisme de bandolers, aquests supervivents i els seus companys morts o empresonats tampoc no van trobar, durant la transició democràtica, un reconeixement del seu sacrifici i de la seva lluita per la llibertat, potser perquè l'experiència que protagonitzaren havia fracassat. Que la nostra emissió d'avui sigui un petit desgreuge per aquest llarg i injust oblit. La missió era fer saltar un tren. Fer saltar un tren que venia amb el Franco, tenia que anar al Franco, i tots els del Consell de Franco, del govern, no? Els ministres del seu govern. I el 1937, quan va haver uns bombardejos bastant forts aquí a Barcelona, el meu pare precisament es trobava a casa un dia d'aquests bombardejos i va agafar el meu germanet, que tenia 2 anys, la meva germaneta, que tenia 4 anys, i se'n va anar corrents al refugi amb d'altres. I la meva mare i jo anàvem darrere. I en aquell moment, no sé quants passos havia donat, va caure una altra bomba per allà i la meva mare, com d'altres persones, van caure per terra i en seguida, al cap d'uns segons, va arribar el meu pare amb un veí que es deia Manolo. El meu pare es va agenollar, aviam què li passava a la meva mare, li va aixecar una mà i la va posar en seguida sobre el ventre perquè aquell ventre estava tot destrossat. Al cap d'uns dies em vaig enterar que la meva mare havia mort.
Hi havia molta gent, la carretera estava plena de gent, de dones, d'homes, de nens, que ploraven, anaven carregats, molt carregats, tots. I nosaltres teníem la sort d'anar amb els camions, no? Vaig marxar a peu per la carretera fins que vaig poder agafar un camió i aquest camió em va anar trasladant en direcció al Girona, d'allà em van dur a Figueres també van venir a bombardejar allà l'aviació i allà de Figueres a peu, mira. Quan ja començàvem a estirar-nos sobre la palla, vam sentir uns motors, que eren motors d'aviació, que arribaven una altra vegada i venien a metrallar tota la carretera, metrellaven per allà i mataven molta gent. Quan sentíem els avions, tots ens tiràvem a les cunetes i ens amagàvem com podíem per no estar tocat. L'aviació italiana, en aquest cas, però a les ordres de l'exèrcit franquista, va estar bombardejant les corrugues de gent que intentava atènyer la frontera per fugir. La virulència del règim franquista en els primers anys de la seva posada en marxa va ser brutal, o sigui, tota l'oposició política va ser exterminada, però, o sigui, físicament, no? Vull dir, llavors, clar, això implicava també que els grups de resistència també tinguessin que ser molt violents precisament per aquest tipus d'autodefensa, o sigui, era la mort o el fugir, o sigui, llavors, per això també tots aquests primers anys que ara comencem a investigar i que comencem a trobar judicis o testimonis van ser realment molt difícils. Un pueblo que está amedrentado, y yo lo comprendo perfectamente eso, está amedrentado porque el franquismo la represión ha sido tan salvaje que el pueblo no ha levantado cabeza todavía. De fet, en molts casos va ser una repressió indiscriminada perquè la més gran part dels dirigents més importants i dels intel·lectuals havien fugit, havien marxat a l'exili i per tant es tractava o bé de dirigents o de militants de segona fila o bé d'uns pocs que van decidir quedar-se per fer front al nou règim. Quan ell diu la guerra ha terminado, va ser mentida. El poble passava gana, es menjava pa negre, però ell el tacava de sang. A tot Espanya, l'origen dels primers guerrillers, lògicament, és la gent que es queda aquí fent la primera resistència. No tothom té la sort de poder marxar per la frontera, com és el cas de Catalunya, sinó que a totes les ciutats de l'estat espanyol hi ha gent, a vegades molt jove o molt gran, que no ha sigut cridada a lleves, que està amenaçada, i comencen a crear el que serien els primers nuclis de resistència. Paral·lelament a la repressió viscuda als primers anys del franquisme, ens trobem al sud de França, en els camps de concentració, a milers de republicans que des d'allà es comencen a organitzar. Sobretot es reorganitzaran més a vegades que per afinitats polítiques, per afinitats de procedència. Tots volen saber què ha passat amb la gent del seu poble, què ha passat amb la gent del seu barri. Es comencen a reorganitzar i la idea és venir cap a Espanya, a intentar salvar les seves famílies, han quedat les dones i els fills aquí, i intentar una mica tornar a crear xarxes polítiques i de solidaritat entre una banda i una altra de la frontera. Primeramente se fuga mi hermano, después a principios del año 42 me fugo yo y ya voy directamente a las guerrillas francesas. Teníem tota una amalgama de gent a dintre les nostres unitats i nosaltres vam crear les nostres companyies i els nostres batallons i els ensenyàvem la guerra de guerrilla perquè nosaltres ja teníem prou experiència de la guerra civil aquí a Espanya, de la guerra d'aquí, i els ensenyàvem a utilitzar les armes, etc, i les bombes i com s'havia de treballar. No només trobem els republicans espanyols lluitant contra els alemanys, sinó que moltes vegades són els mateixos republicans espanyols els que organitzen aquesta resistència. Una de les estratègies típiques de la guerrilla és l'emboscada. En aquell moment els alemanys no controlen tot el territori, no estan a cada poble, però el que sí que fan és desplaçar-se d'un costat cap a l'altre, d'un poble a l'altre, per donar aquesta sensació de presència. Aleshores, el que passa és que els maquis i els francesos coneixen més el territori que els alemanys. De manera que de vegades aquestes columnes que s'estan desplaçant de fins a 20 camions doncs es troben de sobte atacades des dels boscos pels maquis. Jo vaig participar en dues operacions d'aquestes. És a dir, nosaltres els esperàvem dalt d'unes carenes, d'uns pits, i a baix passaven les carreteres i quan passaven ells allà els fregíem a tiros.
nosaltres procuràvem de fer això fora dels pobles. Però ells, quan recollien els seus morts i els seus d'allò, i entraven al primer poble, entraven allí a canyonazo i vull dir que ho ensorraven tot, vull dir que mataven a tot el qui se'ls presentava. Va venir un grup de guerrillers del costat de Suïssa, de Bellegarde. Els alemanys, en aquell moment, ells no estaven a cada poble. Si bé a cada poble ells tenien els seus col·laboradors. Nosaltres els sabíem i, per tant, com a conseqüència d'això, els buscàvem i els liquidàvem. Al poble que estava jo, concretament, hi havia un farmacèutic, que aquest tio tenia una emissora a casa i rebia les instruccions dels alemanys i aquest comunicava tots els detalls que ells podien produir en aquell poble. Els hi van preparar una trampa i els van agafar. El meu germà estava guardant vaques, no molt lluny d'allà, i va veure com els van fusellar. O sigui que ja, amb 7 anys, ja va tenir aquest espectacle de la brutalitat de l'home, no? Ens van anunciar que estàvem allà a aquell bosc i allà va venir un dia una unitat d'alemanys allà i allà ens van pelar a tots perquè en van matar 2 o 3, perquè els altres vam poder escapar. I llavors nosaltres ja teníem els altres punts on de concentració, perquè per no desperdigar-nos. Estava incorporat en els batallons de seguretat de les forces franceses de l'interior. Teníem armes i vam dir aquestes armes no les podem llançar, les hem de fer servir pel nostre ideal. Hem de treure a Franco del poder com sigui, perquè no és que volguéssim entrar a la Guerra Mundial, però ja hi havíem entrat perquè havíem fet la guerrilla a França, però la volíem fer directament en contra d'en Franco a Espanya. Mentre en Ramon Codina i el Domènec Serra estan lluitant al sud de França, estem parlant dels anys 40, 41, 42, a l'interior de la península ens trobem bosses de republicans, els fugits, gent que escapa de la repressió franquista i troba amagatall a les muntanyes. De manera pràcticament espontània es comença a organitzar el que seran les agrupacions guerrilleres, dirigides pel Partit Comunista. L'agrupació guerrillera d'Andalusia, que abarcava les províncies de Màlaga, Còrdova, Granada i s'extén fins a Almeria. L'agrupació d'Extremadura, que és testimonial perquè es va produir una forta repressió ja des de l'inici de la Guerra Civil en aquella zona. L'agrupació Centre, que a més de Madrid ocupa el territori d'Àvila, Segovia, Toledo, Ciudad Real i part de Guadalajara. L'Exèrcit Guerriller de Galícia i Lleó, que està format per 5 agrupacions guerrilleres i que a la Corunya va ser on estava més ben organitzada i era més eficient. L'agrupació d'Astúries i Santander i finalment l'agrupació guerrillera de Llevant i Aragó, l'AGLA, que s'extenia fins a prop de Guadalajara d'un extrem i Tarragona de l'altre. ¿Por qué mucha gente se tira al monte? Porque tienen miedo a las represiones. No han hecho nada, pero tienen miedo a la represión y se tiran al monte para salvar el pellejo. Aquesta desesperació portarà moltes persones a fugir cap a les zones més agrestes de la península, el que en castellà es diria el fenomen dels huidos, i són les persones, sobretot en un primer moment homes, que fugen cap a dalt de les muntanyes, a llocs on pensen que no seran localitzats, fugen amb tot l'armament que portaven mentre estaven a l'exèrcit republicà. A poc també s'intentarà que vagin cada vegada més tenint més armament d'armes que no són decomissades i allà faran la seva resistència. A França ens trobem a milers de republicans lluitant contra els nazis. Aquests homes estan armats i tenen la idea d'un dia tornar a creuar els Pirineus per fer fora Franco. Aquest dia arribarà, serà el 1944. A principis d'octubre es començaran a fer unes infiltracions de distracció i serà el 19 d'octubre quan es durà a terme la gran operació. Entre 6 i 7.000 guerrillers creuaran i ocuparan la Vall d'Aran. En aquesta vall, més ben comunicada en França que en Espanya, per raó que el port de la Bonaigua acostumava a estar tallat en aquella època ja pel mal temps, per la neu, el túnel de Viella no estava construït i la Valais, doncs, a la vessant atlàntica, establir un cap de pont republicà de cara a la finalització de la Segona Guerra Mundial per poder seure a la mateixa taula
que els aliats. La brigada que yo pertenezco se tiene que quedar en Francia, aunque todos los españoles pensamos que no está. En el año 1945, pues ya, 44, ya pensamos que nuestro fin es ir a España. Porque según las consignas del Partido Comunista de España, se dice que hay que acabar con el franquismo antes de que caiga Hitler. Y esa consigna se mantiene, pues, acabar con el franquismo, y claro está, acabar con el franquismo por las armas. Des de Pilac fins a la frontera van quedar ocupades pels guerrillers i allà es va establir una espècie de front fins a l'ofensiva governamental del 27 d'octubre, en què els canons que van pujar de Mataró va fer que els guerrillers es retiressin cap a França. Si no se llegan a retirar todas las fuerzas, naturalmente Franco nos hubiese hecho polvo a todas las raíces que pasan, a todas las fuerzas que pasaron. Porque ¿qué supone que pasasen en la frontera 5 o 6 mil guerrilleros? Bien, si los coges así, en solo dices 5 o 6 mil personas armadas, pues pero contra un país de 25 o 30 millones que tenía entonces España, eso es una gota de agua. Però sabien a què venien els maquis, sabien quina era la seva sort, sabien que no seria fàcil, però tots diuen, com en Ramon Codina us dirà, tothom confiava, i ell mateix, i tots els que, com ell, que van estar a la resistència francesa, en què els aliats farien fora Franco. En aquells moments tota la informació que teníem era molt reduïda, si cap. Però nosaltres calculàvem que el fet que nosaltres viguéssim aquí a Espanya i creéssim les condicions com havíem sabut crear a França, les condicions de rebel·lió del mateix poble contra el règim de Franco, això és el que ens va determinar que dèiem, tota vegada que el règim de Franco havia participat en la lluita a la Unió Soviètica contra els russos i contra els aliats, lògicament la nostra impressió era que al liquidar el règim de Hitler i de Mussolini, lògicament també havien de liquidar el règim franquista. El franquismo tiene sus días contados. Todos lo creen. Porque en ese momento se da una toma de posición por parte de los países democráticos, entre comillas, capitalistas, Francia, Inglaterra y Norteamérica. Se dan una serie de declaraciones que nos hacen presumir que, naturalmente, en cuanto pongamos los pies en España, el pueblo español se va a levantar en armas contra el régimen franquista. Esto no ocurre. Nos equivocamos. Y se equivocó el Partido Comunista. Tots estaven confiats que quan s'acabaria la Segona Guerra Mundial vindrien i farien fora Franco. No va ser així. Per quina raó? Perquè als aliats els hi convenia que Franco guanyés la guerra. Ens la van fer perdre. I ells es donaven compte d'una cosa, que el que va portar a dirigir el moviment guerriller contra els alemanys a França eren els espanyols. Era l'exèrcit espanyol que havia estat derrotat abans. Per tant, ells deien, si aquests van estar derrotats ara i ara venen aquí i dominen la situació, ens fotran un govern comunista aquí a Espanya i ja l'hem parida. La raó és molt senzilla. No se sabia què podia sortir. Una nova república era inviable. Les grans masses anarquistes i comunistes enfrontades no feien preveure que fos una república democràtica. Per l'altra banda, no hi havia rei. El fill del Cametes, el comte de Barcelona, era un perfecte desconegut. Aleshores, un militar moderat, no, per militar ja n'hi ha un, que es diu Franco, és un dictador, sí, però no és problema. Per què? Perquè fa dues coses importants. Manté l'ordre i respecta la propietat privada. I aquí es va acabar la història de la resistència. Malgrat el fracàs de l'operació Reconquista d'Espanya, molts republicans, lluny de desanimar-se, creuen de nou al Pirineu
i venen a fer les seves accions. A més, ens trobem les agrupacions guerrilleres, però a més, el 1944, 45, 46, la pressió de la repressió franquista empenya encara molta gent a abandonar casa seva per anar a la muntanya i col·laborar amb els guerrillers. Amb els Huidos s'incorporaran les seves dones, és el cas de l'Esperanza, la Remedios, i totes aquestes dones que van pujant a la muntanya perquè es senten amenaçades, perquè la policia busca els seus pares o els seus germans, llavors elles també s'incorporen amb aquesta guerrilla. Esta es Esperanza, que vive en Zaragoza. Hoy vive en Zaragoza. Mi padre, sin decírnoslo él a escondidas nuestras, no quería implicarnos y estuvo un tiempo ayudándoles, pero a escondidas nuestras. Pero luego llegó el momento que nosotras, de una manera o de otra, descubrimos que pasaban cosas y a partir de entonces nos pusimos, además, con mucha razón, con mucha satisfacción, de poder colaborar y de ayudar precisamente a estas gentes. Mi padre fue guerrillero, mi abuelo por las circunstancias también, y mi tío. Mi padre pues se marcharía al monte en el 44, 45, una cosa así. Yo no había hecho los 9 años aún cuando mi padre se fue al monte. Estava acabada la Guerra Mundial. Teníem armes. Només ens calia passar els Pirineus per ser combatents. A principios del año 1946, el grupo de los Maños, porque nuestro grupo, una vez en España, es conocido por el grupo de los Maños, lo formamos 5 aragoneses, que salimos de la escuela de Sinclair y, como digo, el año 1946 llegamos a la Sierra de Jabalambre, en la provincia de Teruel. Ens van formar un grup de guerrilles allà a Lyon i necessitaven algú que sapigués conduir i que sigués mecànic i això. I llavors, com tenia molta confiança en mi, va venir a casa. Va venir el Fabián, que era el que organitzava tot això, Fabián Nuez, que era el que organitzava això, i estava el meu pare a casa aquest dia i va dir, bueno, estem organitzant això i ens fa falta un xòfer tal i qual, és una qüestió de 2 o 3 dies i voldríem que vinguessis tu, que tenim confiança i això. Jo soc capità de la República a l'Escola de Guerra de Barcelona. Passo la frontera pels Pirineus de Navarra perquè jo estava posat al mando d'un grup de nois de les joventuts socialistes unificades. Per què vam anar a donar tal volta per Navarra? Perquè tots els grups que havien passat pels Pirineus catalans tenien ajuda al cantó francès, a la Catalunya Nord, però a la Catalunya Sud hi havia moltes ensepegades. I jo vaig dir, sí, per Navarra jo agafo el grup, aniré cap a l'Aragó i de l'Aragó passaré a Catalunya. El maquis català es diferencia de la resta de guerrilles que estan operant a la resta de l'estat espanyol bàsicament per una qüestió geogràfica. El fet de ser un territori fronterer els permet creuar el Pirineu, dur a terme una acció, tornar a passar la frontera i organitzar-se nou des de França. Això els dona més seguretat, d'una banda, i els permet ser una guerrilla d'agressió. La zona del Berguedà és la gran zona del maquis rural català, un maquis que sobretot es caracteritzarà per fer de passada de la gent que voldran arribar fins a Barcelona, que seria el maquis urbà. Que des de les muntanyes el que són és una guerrilla de defensa, la seva actitud és més defensiva que ofensiva. Això els donava una capacitat operativa molt superior perquè no havien de viure sobre el terreny, els recursos els treien de França, tant els recursos econòmics com les armes, com fins i tot els mateixos incorporats al maquis o la guerrilla, que moltes vegades eren o bé excombatents o fills d'exiliats que, seguint la lluita empresa pels seus pares, doncs entraven a Catalunya, duien a terme les operacions que s'havien proposat realitzar i que després podien tornar a França. I en canvi, la resta d'Espanya, la guerrilla s'estructura a l'entorn del Partit Comunista, tot i que aquesta guerrilla, la seva base, sigui molt heterogènia. Poden haver-hi comunistes, antics socialistes, republicans, persones que han fugit pel que sigui cap a la muntanya i, lògicament, també anarquistes o trotskistes. De Toulouse no ens van donar armes ni res, Vam agafar el tren i vam anar fins a Luchon. Quan vam arribar a Luchon hi havia una camioneta que ens esperava.
I a la camioneta tampoc hi havia armes, ni hi havia res. Va tornar el dia següent, va venir amb unes motxilles i ja portaven les armes. Estaven metralletes i aquestes coses. Després hi havia plàstic, que era per una missió que ningú sabia quina. Només hi havia el Cervera i el Fabián, que coneixien la missió veritable, sabien ells. Nosaltres no sabíem res. Para comprender a los guerrilleros, sobre todo para comprender la actuación de la agrupación guerrillera de Levante Aragón, que está dirigida dentro y fuera de España por comunistas, pues naturalmente hay que ponerse en nuestro pellejo. Si no se pone uno en nuestro pellejo, no se comprende cómo se pudo aguantar hasta el año 52. Bueno, en la guerrilla la verdad es que no teníamos fecha, ni horario, ni nada de nada, porque es que allí lo mismo podías tener que echar a correr que eso, te levantabas y tenías que ponerte o a estudiar o algo. Bueno, lo primero el desayuno, si tenías desayuno, pues a lo mejor si se había ido a algun punto de apoyo, a suministrar lo que fuera. Portàvem unes cartes que havíem agafat dels alemans, que hi havia tots els pas dels Pirineus, totes les rutes i tot, i nosaltres ja veiem les cases, les masies que hi havia, i miràvem de deixar-nos caure en algun poble, entràvem a un poble, a alguna forneria, i allà carregàvem tot el que podíem de pa o el que sigui, i de menjar, i altra vegada ja tornàvem a caminar. Sí, cogían algún jamón, algunas cosas de las casas, pero nada más. Había carencias de todo. Y alimentar, pues alimentaban la mayor parte del tiempo con nueces, almendras, cosas así secas, porque fuegos tampoco podían hacer. Feien focs, sí, però a dintre les coves cremaven ginebres secs que no fan fum i no deixen rastre. Se estaba pocos días en el campamento por los rastros, porque si vas a suministrar, si tienes que ir a buscar agua, esto hace rastros y entonces esto es posible que los descubra la Guardia Civil. Se desplazaban siempre de noche, porque de día era más peligroso. Siempre hay gente por el campo, siempre hay algunos que los veían. I de dia miràvem de dormir en algun paller o allà on poguéssim per poder-nos amagar. Si eren boscos, els boscos eren el nostre refugi, però si no havíem d'anar a alguna casa de pagès o alguna xabola, en fi. Y en el campamento normalmente lo que se hacía era estudiar, leer y esas pequeñas cosas que se pueden hacer, porque tampoco se podían hacer grandes cosas. Allí había una especie de escuela, los que tenían una formación más o menos nos daban clases a los que sabíamos menos. Mis hermanas aprendieron a leer allí y a escribir en la guerrilla, y luego también pues es una manera de recibir explicación del por qué se lucha, el por qué el régimen, el por qué la sublevación, el por qué, lo que era la sublevación franquista, lo que fue la República, en fin, un montón de cosas políticamente que se desconocían. No fuimos discriminadas por nada, incluso nos hablaron mucho de mujeres ilustres, de lo que fueron las mujeres, del valor de muchas mujeres de otros tiempos, del tiempo de la República. Y la verdad es que en la guerrilla, el tiempo que estuvimos, puedo decir que conocí lo que fue el respeto de esta gente, como si fuera mi familia. Yo puedo decirte que nunca me he aburrido en el monte. ¿Sabes por qué no me aburro? Porque el hombre que se aburra en la situación de las guerrillas es hombre muerto. Pero que lo pasaron muy mal, iban muy mal vestidos, muy mal calzados. Al tomar contacto con la población tenemos que ser muy precavidos, porque esa población puede estar seguida por la Guardia Civil y tenemos que ser muy precavidos. Yo iba a llevarles la comida a las cuevas estas que hemos visto. Ahí subía yo, sí. Porque como yo era una niña, no se fijaban dónde iba ni lo que hacía. Y a veces estaba este vecino que no renunció y que ese nos guardábamos mucho, claro. Entonces me mandaban a mí a llevar la comida.
Y yo les subía en mis fuerzas lo que podía, claro está. Per cada maquis visible, que són aquests que moren davant dels trets de la policia, realment tenen un coixí social molt important de 5, 6, 10 persones. Son el pulmón de las guerrillas. Por ellos respiramos. Y Franco lo sabe muy bien, que los enlaces son el pulmón de las guerrillas. Si no, la prueba está que las brigadillas o las contrapartidas golpea a la población civil, no nos golpea a nosotros directamente. Trata de aislarnos de la población campesina. Les contrapartides eren guàrdies civils que es feien passar per guerrillers o per maquis i després els denunciaven i amb aquesta pobra gent els ficaven dins de la presó. A vegades hi havia redades de 50 o 60 persones que entraven a la presó. Teníamos ropa tendida en el balcón si había peligro. En una fuente poníamos unas piedras por si venían para que vieran que no habían de venir. Aquestes xarxes de solidaritat que es teixeixen a l'entorn del maquis sovint seran detectades per la policia i tota aquesta gent tindrà quasi bé la mateixa repressió que els homes importants del maquis. La Guardia Civil patrullaba, que decíamos aquí, por todos los sitios, pero donde iba más frecuentemente era como a mi casa, a casa de donde sabía que podían por las masadas y cuando tenían un chivatazo. Molts xivatazos venien de Toulouse, que Franco va posar molta policia dins de la CNT. Venia gent allà i que s'havien escapat d'una presó, per exemple, i que estaven condemnats a mort, i coneixien la història de molts d'altres que estaven en aquella presó, que els preguntaven, i qui has vist allà, i qui coneixes? I els altres ho sabien tot, clar. I llavors, aquest és dels nostres, no? I es quedaven allà. I era la policia de Franco. Vigilaban las casas, vigilaban los caminos, si ibas al campo miraban a ver lo que llevabas en la cesta, si llevabas más comida de la cuenta. Y además se aplicaba la ley de fugas. Era una época bastante terrible. Era cuando tomó posesión del poder el Pizarro, el tal Pizarro, que era un teniente coronel de la Guardia Civil de Teruel, creo que estava. Venia precisament de posar punt i final a les guerrilles a Lleó i a Granada. Va ser el mateix general Franco qui el va destinar a Terol. Allà aplicarà tots els seus mètodes, des de bombardejar els campaments de guerrillers, a cremar boscos, masies, a empresonar camperols, aplicar-los la tortura sense escrúpols, farà simulacions d'afusellament perquè confessin i arribarà a enverinar aliments creient que caurien a mans dels guerrillers. També posarà en pràctica la tristament coneguda com a llei de fugues. La repressió franquista, a més de ser una repressió sistemàtica, moltes vegades indiscriminada, basada en denúncies anònimes, pretenia ser una repressió legal, amb el sentit que no eren uns grups que ningú controlava, sinó que era el mateix exèrcit qui es va posar al servei de la repressió per dur a terme uns consells de guerra sense cap mena de garanties judicials i acabar amb els que ells consideraven els seus enemics. El maquis serà una guerra sense quarter. De fet, difícilment els maquis arribaven vius a les casernes de la Guàrdia Civil o de la policia, perquè si es podia se'ls aplicava la llei de fugues, no fos cas que el Consell de Guerra posterior sortissin en llibertat o amb una pena que ells consideraven poc adient.
cogieron miedo también los puntos de apoyo y entonces ni podían ponerse de parte de uno ni parte de otros. Entonces tenían miedo a los unos y a los otros. Aunque tuvieran mucha voluntad de ayudarnos, tenien miedo per la Guàrdia Civil, perquè és que les gastaven mal. Així és que la policia descobreix alguns d'aquests masos que donen aixopluc amb els maquis, doncs els cremaran, detindran les persones que hi viuen, els masovers, i una gran repressió es anirà extenent cada vegada més per mirar que els maquis es quedin sense suport. Y por aquí, por alrededor, mataron a mucha gente. Se la llevaban a Morella y los que iban a Morella ya no volvían. Hubo incendiadas casas también, precisamente con gente dentro, precisamente por ser puntos de apoyo. Fue el Somaten, los falangistas, el cabo primero de aquí de Castellotti y 4 guardias civiles. Son los que quemaron mi casa. Sí. La Guàrdia Civil no s'andava con xiquites, vull dir que o llei de fugues o tortures brutals a cantar. I te feien parlar i algú va dir el que no sabia, perquè el que volia saber era a on anàvem, per què anàvem i després els enlaços que teníem. Yo llevaba armamento muy pequeño, llevaba un 9 corto, una pistolica, por si alguna vez me tenía que suicidar o algo, si me cogían para que no me pillaran viva en el monte. Llevaba un 9 corto solamente. Valia més suïcidar-se que caure a les mans una altra vegada de la Guàrdia Civil, no? La tortura va ser terrible, allà va ser terrible, terrible. A mi em van donar de cops a tot això, a l'estómac i al ventre. Va ser terrible els cops que em donaven, de cops de peu, amb les culates, de bufetades. Bueno, ens van deixar mig morts allà. I anaven afusellant-se. I un deia, le vamos a quitar el ojo primero. Y le cortamos la oreja. Una salvachada, de veritat, una salvachada. Y como los que cogían los maltrataban tanto, pues la gente ya, el que no se fue al monte ya se desentendió y ya no les ayudaba. No tenemos calzado. Entonces hay que comprar, pero es que no tenemos ningún punto de apoyo a los cuales se les pueda decir compra un pantalón o compra un par de zapatos o compra un par de alpargatas. Els guerrillers, els últims anys, vivien com alemanyes. Era una vida de desesperació, d'impotència, de frustració. Quan el Partit Comunista en un moment determinat diu que s'ha d'abandonar la lluita guerrillera, alguns d'aquests guerrillers es troben molt desatesos, no volen abandonar aquesta forma de vida i, a més, el gran pànic que els hi entra és saber com poden fugir de on estan, perquè a vegades el Partit Comunista no els hi facilita aquests mitjans per fugir. La guerrilla y los directivos de los que dependían las guerrillas, pues decidieron que era hora de, yo creo que antes tendrían que haberlo hecho, de la evacuación. Me nombran a mí para que sea el responsable de la evacuación de las guerrillas, de las guerrillas levantino-aragonesas, ¿no? De la AGA. Estaban muriendo muchos guerrilleros y había que salvar a los más posibles. Y entonces es cuando se decidió la evacuación de la guerrilla y entre esa evacuación yo pasé a Francia a pasar guerrilleros. Una de les vegades, senzillament, la guàrdia que teníem de dia, que havia de vigilar, es va dormir i quan ens vam donar compte ja teníem l'exèrcit a sobre. I manos arriba i ja vam ser. En el combat de Colungo van morir volent-se escapar varis del meu grup. Van quedar 4 i un ferit i els altres morts. Vam arribar a un lloc que també hi havia com unes ruïnes d'allà d'una caseta de pastor, saps? Però ruïnes, no? I vam dir, bueno, doncs anem a reposar-nos una miqueta aquí i després mirem de continuar. I aquest cap de vila va dir, bueno, jo com no estic tan cansat, estic malalt del peu, no? Però com no estic tan cansat com vosaltres,
doncs jo munto la guàrdia. Munto la guàrdia, vosaltres dormiu una miqueta i així doncs hem de descansar així. Total, que nosaltres estàvem tan cansats que ens vam dormir tots. Però és que ell es va dormir també. Quan el vam despertar, doncs el vam despertar amb el canyó dels fusells al cap. La Guàrdia Civil, cada Guàrdia Civil, amb un de nosaltres, amb el canyó del fusell. Jo dic, bueno, aquí, fin del Serra. I jo li dic al que em seguia un Guàrdia Civil. Dic, bueno, ja és el final. No em va contestar. I aquí s'acaba. Quin any? 50-52. Van quedar alguns esporàdics resistents. El 50-52 es pot dir que el moviment guerriller, no solament a Catalunya, sinó a Espanya, s'ha acabat. En el consejo que me hicieron de Burgos, que yo no había estado nunca en Burgos, me tuvieron en Miranda de Ebro, y me hicieron un consejo de guerra en Burgos y allí me dicen por espionaje y comunismo, y tenía pendiente otro consejo de guerra en Valencia. Allí me pedían 20 años y un día, me quedé con los 20 años y un día. Jo vaig ser condenat a 30 anys. A mi també em van enviar a Burgos. Los de Valencia era por atraco a mano armada, bandolerismo, que es el trato que se nos daba en aquella època. No oblidem que era un règim feixista i amb els règims feixistes tot el que impliqui resistència política no existeix. I llavors és lògic que fessin passar amb tots aquests lluitadors antifranquistes com a bandolers, com a assassins o com a delinqüents comuns. Capitán general de la Quinta Región Militar certifica que Ramón Codina Soler, como suboficial del ejército, sin haber podido demostrar que era comisario político, tal y tal y tal, le condenamos a 20 años, tal y tal y tal. 15 años, 11 en Alcalá de Henares estuve en Valencia 2, en Ventas 1 y en Burgos otro. 15 entre los tres sitios que estaven. Els van sentar allà amb uns bancs de fusta i darrere de cada un de nosaltres teníem un guàrdia civil. I quan va entrar el president del tribunal, va entrar amb uns sobres blaus que va entregar cada un d'allà, de la taula. És a dir, que normalment la sentència ja estava feta. Quan vam veure ja vam comprendre que la sentència estava feta. Va ser una pantomina que van fer allà, no els van deixar ni parlar. I ja pues, quan van parlar ells i que van dir, bueno, pues condena de muerte para todos. Porque a mi padre lo mataron ahí cerca de Tortosa. Lo enterraron en Regués, cementerio de Regués. Según dicen, porque a nosotros no nos dejaron ir a reconocerlo ni a nada. 5 que van ser fusellats, i després els 2 que van quedar era el José Ibáñez, que ell tenia 21 anys, i jo, que tenia 20 anys. Els van commutar la pena de mort per la de 30 anys de condena superior. És a dir, que són 30 anys un dia, que diem nosaltres. El record del maquis és un record que a vegades costa recuperar, perquè als anys 40 aquesta repressió va ser tan brutal que la gent no en vol parlar. De fet, sabem més dels anys 30 i dels anys 50 que realment del que va succeir als anys 40. Cap guerriller es va enriquir, ni el mític Massana. Van morir pobres, sinó com a rates, alguns en la plena indigència. Luchamos por la República. Ahí no existe ni bandera comunista, ni bandera anarquista, ni bandera de ninguna leche. La bandera de la republicana. Y bajo esa bandera nosotros llevamos a cabo toda nuestra labor. Si no hi havia més remei, la lluita armada. Esclar, perquè la lluita armada només és no legal, però és justificable si no hi ha cap més medi per lluitar contra l'opressor. Que va ser una catàstrofe, va ser de veritat una catàstrofe. No és una història d'héroes, una història real i de poc heroisme. Era una batalla, una lluita molt sòrdida, vull dir, molt fosca. No era allò de pim-pam, fem això, fem aquest atemptat i d'això. Hi havia, doncs clar, hi havia també les enveges i les traïcions i aquestes coses d'aquella vida tan dura. Difícil d'explicar, Mi padre, por ayudarlos, dejó su casa, perdió su vida y la familia. Mataron a mi padre, mataron a mi cuñado, mataron al padre de Reme también en la guerrilla. 2 de los 3 hijos, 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 2 de los
Las únicas supervivientes somos las 4 mujeres de las que nos incorporamos a guerrillas. Los demás quedaron todos en el camino, como otros tantos también. Mi padre lo dio todo por nada. Por eso aconsejo a todo el mundo que no se fíen de nadie, ni que sean de este partido ni del otro. Porque el que muere no se acuerda a nadie después de él. Ens ha traicionat. I ens ha traicionat els que creiem que érem nostres. Quan va haver la transició, no vam parlar de nosaltres per res. No vam existir per res, nosaltres. Nosaltres no hem sigut res. Ens han deixat olvidats, completament olvidats. Y sí que fuimos los últimos luchadores democráticos por la República que nos quitó precisamente lo que fue el franquismo, la dictadura. Per què tot això? Què és el que hem donat? Quin sentit tenia tot això? Això era tirar-nos al forn, perquè ho sabíem molt bé, els de dalt sabien molt bé que no teníem res a fer i que la lluita s'havia acabat. Doncs per què ens enviaven aquí? Per què van abusar de la nostra joventut, de la nostra il·lusió? Per què van abusar? I això és una pregunta que me poso molt. Yo estoy ahora en una asociación en recuperación de memoria histórica, es donde pongo mi acento, donde pongo mi fuerza, y la verdad es que nos sentimos con el deber y con el derecho de ser un poco su voz, de reivindicar aquella memoria, ellos que no están, y nosotras que todavía mantenemos la voz, poder defender a aquella gente que luchó hasta la muerte y que cegaron sus vidas sin ningún derecho a hacerlo, vamos, porque además no tenían más delito que el defender la República, que era un gobierno legal, lo que no fue la sublevación de Franco. Os hablo sencillamente y claramente porque es así como lo pienso y es así como yo concibo la historia de España. Las dos partes hicieron mucho mal. El uno hizo mucho mal y los otros no se quedaron cortos. O sea que lo pagamos los que no debíamos nada. El que passa que jo he tingut sempre una força moral terrible, saps? I vaig dir, me'n surto i me'n tinc que sortir. Pero si tengo una pequeña lucidez, por pequeña que sea, la verdad es que la aprovecharé siempre en beneficio de la paz, de la libertad, de la justicia, siempre en pro de toda la gente que luchó y expuso su vida, de los que fueron a la cárcel y de los que no fueron, que también fueron muchos, y de todos los que están por la paz y contra la guerra. Y ahí estoy yo. Descendez des collines,